Vaig a saludar la Mari Carme Orrit. Bona nit, Mari Carme. Hola, bona nit. Com estàs? Bé, Sí? Mari Carme, qui són? Et pots treure la mascareta, em diuen, si vols. Perquè sí? hi ha distància de seguretat i Vale, sí, tenim molta ventilació. Ho dic perquè estaràs més còmode, Sí, potser, i gràcies. així ens sentirem millor. molt bé, gràcies. Mari Carme, qui són la Dolors i l'Isidre? Dos dels meus germans, Quan fa que no els veus? 33 anys, Per què no els veus? perquè van desaparèixer. Van desaparèixer. Si no m'equivoco, Mari Carme, avui fa 33 anys. És així? Justament és aquesta nit. La nit del 4 de setembre del 1988, a l'Hospital Sant Joan de Déu de Manresa, Sí. què hi va passar aquella nit? El nen estava ingressat i la meva... Quin nen? Qui és el nen? El teu germà, Sí, l'Isidre estava ingressat, Quants anys tenia? 5 anys. I Dolors, que estava d'acompanyant amb ell aquella nit, es havien anat tornant els meus germans, aquella nit li va tocar estar a ella i, bueno, es van desaparèixer. L'última vegada que els van veure va ser a les 11 de la nit, les infermeres, quan van anar a posar-li el termòmetre i a veure que tot estava bé, i al dematí ja no hi eren. Anem a explicar. Porteu a l'Isidre a l'hospital, l'Isidre té 5 anys en aquell moment, Sí, perquè té una infecció, si no m'equivoco, tenia angines. angines, Sí. i us el fan quedar. O sigui, Bueno, queda ingressat aquella nit. Aquella nit queda ingressat, ja havia anat abans per les angines, el que passa que li van posar penicil·lina, li va fer reacció, perquè era al·lèrgic, Va tenir una reacció. i li va sortir llagues a la boca. Val. Llavors, bueno, li van donar un medicament, el van fer a casa, però com seguia plorant i li feia mal, el van tornar a portar i van dir llavors que es havia de quedar ingressat. I es va quedar la Dolors, la teva germana... Va estar 2 dies a l'hospital Sí. i la tercera nit va ser quan es va quedar... Bueno, la segona nit cap al tercer dia es va quedar la Dolors i va ser quan van desaparèixer. Just el dia que els havien canviat també d'habitació. El dia que desapareixen els havien canviat d'habitació? Sí. El motiu us l'havien dit? No, mai ens han dit el per què. Com us assabenteu que la Dolors, que l'any 88 la Dolors quants anys té? 17, 17 la Dolors, 5 l'Isidre. 5 l'Isidre, sí. Com us assabenteu, qui us informa i quan que el teu germà i la teva germana han desaparegut? La policia la policia local es va presentar a casa de la meva mare i li van preguntar on estaven els nens. La teva mare es pensava que els nens estaven a l'hospital. Clar, ella els havia deixat a l'hospital i ella estava preparant per anar a treballar. Feia poquet que es havia quedat viuda, 2 mesos, i estava treballant i estava donant de menjar als altres que hi havien a casa, perquè, bueno, no ho he dit, però nosaltres som 15 germans i encara quedaven a casa 11 en aquells moments. Clar, la teva mare en aquell moment diu, com pot ser, jo he deixat els meus fills a l'hospital Sí. i la policia local us diu, no, els teus fills a l'hospital no hi són. Què passa a continuació? Doncs anem a l'hospital a veure què ha passat, a buscar els nens, a veure què ens diuen, però clar, des que es van donar compte a les 6 fins que van avisar la meva mare a les 9 ja van passar hores, però és que després et diuen que han d'esperar 48 hores perquè les desaparicions de llavors no era com ara i es tardava un temps. Clar. Llavors, clar, vam avisar els altres germans grans, perquè, clar, de grans n'érem uns quants només, jo sóc la número 4. Llavors vam avisar els altres germans i vam anar. Un va buscar fotos, uns altres vam anar directament a l'hospital i anar preguntant a tothom, primer a l'hospital, però després al voltant, a veure si algú els havia vist, aquests nens. Què us diuen a l'hospital que ha passat? No ens van voler rebre, no, ningú. A través d'una infermera, el director va dir que no era una presó, que entrava i sortia qui volia, i el metge, que s'anava de vacances a Turquia el mateix dia, el metge que portava el nen, va dir que, bueno, també ens ho va dir a través d'una infermera, que ell s'anava de vacances a Turquia i que per uns nens que havien fet una malifeta no perdia les seves vacances. Res d'empatia, res de dir a veure què ha passat, jo no sé què ha passat, interès zero. Llavors et quedes que dius, clar, nosaltres estàvem prou atabalats i després anar a buscar, no, a veure el què, per No puc l'hospital, per imaginar-me fora. l'angoixa en aquell moment, però ningú de l'hospital, ningú, ni el director d'aquella època, directora, qui hi havia? Sí, hi havia un senyor que es diu Moisès, que mai me'n recordo del seu cognom, però era el que llavors el portava el director d'allà i, bueno, que llavors amb el... I no us va rebre, tampoc? No. A través d'una infermera va dir que no era una presó i que entrava i sortia qui volia. I no veu poder parlar amb cap personal sanitari d'aquell hospital? Només les dues infermeres que ens van parlar, una a través de part del metge i l'altra de part del director. I ningú us va poder dir
què va passar No. amb els teus germans. Segons ells van marxar perquè van voler i ja està. Van marxar perquè van voler? Això us van dir a l'hospital. Això van dir després que havien marxat perquè havien volgut, perquè clar, allà ningú s'emporta a ningú nen, però el cas és que no hi eren. M'imagino que llavors comença tota una investigació. Sí. Qui es fa càrrec d'aquesta investigació per trobar els teus germans? És que llavors començaven a estar els Mossos d'Esquadra, hi havia Policia Nacional, Guàrdia Civil, ho van portar una mica entre tots. I clar, molt entre tots, però tampoc no van treure res, tampoc no... La veritat és que ells diuen que és una fuga voluntària de l'hogar emportant-se amb el nen. Quan a vosaltres us diuen que és una fuga voluntària, que van marxar de manera voluntària, clar, entenc que això devia ser... Ho atribuïen a la Dolors, perquè a l'Isidre amb 5 anys marxar de manera voluntària és molt complicat creure-s'ho. A vosaltres quan us diuen això, com reaccioneu? Dient que ells no coneixen la meva germana Dolors, perquè a part que tenia una mica de retras perquè havia tingut uns problemes a la vista que no sabíem, fins que va ser més grandeta, necessitava portar unes ulleres molt gruixudes, que anaven posant-li augment cada vegada més, i ella sempre portava les seves ulleres. Se suposa que havien quedat les ulleres allà a la tauleta de nit, però és que 32 anys després que aconsegueixo que em donguin aquestes ulleres que mai ens les havien donat, les havien tingut sempre a la policia, no sé per què, aconsegueixo que me les donguin precintades amb el nom de la meva germana i no són les seves ulleres. O sigui, l'única prova que teníem, que eren les ulleres que suposadament pertanyien a la teva germana, que han estat durant 32 anys en possessió dels Mossos? No, de la policia nacional. De la policia d'allà. Policia nacional. Sí. Us les donen i resulta que no eren les ulleres de la Dolors. I a la vista ja es veia que no eren, però igualment el primer que vaig fer va ser anar a una òptica, perquè llavors jo no vivia a casa, dic, potser se li havien trencat, la meva mare havia comprat unes altres, no ho sabia tampoc, perquè jo llavors vivia fora de casa també ja. I me les van mirar i la graduació que era per una persona d'uns 40 anys amb vista cansada. De totes maneres, el Lluís Duque, que és un home que té un laboratori de mirar això de l'ADN i tal, perquè em va voler ajudar, me les va analitzar i va fer fins un informe molt detallat de que aquestes ulleres no poden ser de cap manera de la nena. Veu denunciar a l'hospital? Sí. I l'hospital va denunciar la meva mare per haver denunciat a l'hospital, per injúries i no sé què. Total, totes dues coses van quedar amb res, vull dir que no... Van dir que la meva mare estava buscant els seus fills i estava intentant saber veure què, no? Vau aconseguir alguna prova més enllà de les ulleres? O sigui, clar, és que ara molta gent segurament es deu estar, a banda de ni voler-se imaginar la situació dramàtica d'una mare i una família que de cop i volta deixa els seus fills a l'hospital i els fills desapareixen, que ningú en aquella planta, que entenc que era pediatria, ningú veiés què va passar. No hi havia ningú en aquell moment treballant-hi? Sí, però aquella nit, que no ho critico, però aquella nit era el cumpleaños o sant d'alguna de les infermeres i, no van fer una festa, com s'ha dit por ahí, van fer, com tots fem a la feina, 4 croissantets i alguna cosa, en una sala d'espera. I va ser un moment, però jo penso que algú va aprofitar aquell moment, perquè si tu estàs allà al taulell, ningú s'arrisca a portar-se 2 persones. Clar, han passat 33 anys. Quan aquest cas, de cop i volta, deixa de seguir-se investigant? És que es va deixar d'investigar de seguida perquè deien que havia sigut una fuga voluntària i que la nena s'havia emportat el nen perquè l'estimava molt i no el volia deixar. Però és que, de totes maneres, ni que fos així, eren menors tots dos. Jo crec que es podia haver ficat una mica més d'empatia i una mica més de ganes de buscar aquests nens, perquè encara que ens fóssim molts germans, a la meva mare li han destrossat la vida amb això que han fet d'emportar-se els nens. I tant. Perquè tothom et diu que t'han volgut ajudar, no t'han volgut ajudar. Perquè ajudar-te necessites alguna cosa, me'n quedo algun, et necessites, saps? Però això no. Llavors... Sou 15 germans, deies que la teva mare just 2 mesos abans s'havia quedat vídua, per tant la situació realment era molt complicada a casa. Amb 11 nens que quedaven a casa i la meva nena que me la cuidava perquè jo pogués treballar. Segurament us heu... És una situació, clar. Segurament us heu estat preguntant molts anys, 33, què pot haver passat. Què creieu que va passar? Nosaltres sempre hem dit que algú que estava dintre l'hospital, sigui qui sigui, de treballador, m'és igual, algú que estava allà, se'ls van dur, per la raó que sigui.
Abans es va dir òrgans, tràfic d'òrgans, voler agafar el nen per adopció, que si a la nena la podien haver ficat ja que estava allà i se l'havien d'endur a un puesto de prostitució, que jo quan em van dir això vaig flipar, perquè amb 19 anys que et diguin que la teva germana la poden haver ficat a un puesto d'aquests, a més que era molt més infantil del que era, vull dir, és que, bueno, després ja he sentit moltes coses, però ja veuràs. Però jo crec que algú se'ls va endur, i té de ser algú d'allà, perquè són 2 dies que han estat a l'hospital, i el tercer ja els havien canviat d'habitació, o sigui que una persona aliena no dona temps d'investigar aquests nens, si són molts germans, si no, si la mare s'ha quedat viuda, si estan ben cuidats, si no... I a més, ni com haguessin mirat, és que els canvien d'habitació. Qui us diu que els canvien d'habitació? Us informen a la família que els canvien? Sí, bueno, clar, quan van portar amb la nena els van fer el canvi d'habitació. No us van dir el motiu? No, jo de casualitat fa poc temps he conegut una noia, que ha sigut una casualitat, que treballa allà, i ella m'ha dit que era perquè havien fet obres, sí que és veritat que estaven ampliant a l'hospital i que els van traslladar d'habitació només perquè ja estaven arreglades i va ser per això. Però això m'ha dit una noia, a mi personalment ara, però a l'hospital mai ha dit res. I si és una cosa tan senzilla, amb els anys que portem dient els van canviar, no sabem per què podien haver-ho dit, no? Va ser per això, ja està, és que no hi ha més. Però clar, no t'ho diuen. Llavors, clar, fa pensar. En tots aquests anys... Perdona, perquè ell quan estava a l'altra habitació estava amb un nen acompanyat. Hi havia 2 nens en una habitació, amb un home del braç trencat i el meu germà. I després el canvien d'habitació i desapareix, si no fa pensar, malament. Entenc que interpretes que els van canviar d'habitació voluntàriament perquè no hi hagués ningú altre que no fossin només els teus germans. Perquè no m'han donat mai cap altra raó que no sigui aquesta. Perquè era tan fàcil com dir, si és veritat el que m'ha dit aquesta noia, que també me la crec, però si és veritat, amb els anys que fa que ho estic dient, no hi ha cap raó, no ens han dit el per què. Podien haver dit a l'hospital el mateix que han dit altres coses, va ser per això, és que és tan senzill com això i ja està. I a mi em fa que pensar, si el està junt amb un altre, a més, també em fa pensar perquè no tenia res greu per estar ingressat. Tenia llagues a la boca, d'una reacció que li havia fet la penicil·lina. Amb un cotonet li feien així amb iodo i li donaven menjar passat. Això ho hagués pogut fer a casa, no estava ni amb suero, no necessitava cap atenció especial. Per tant, tu creus que ja va ser intencionat que es quedessin l'Isidre aquella nit? Sí. Visto lo visto, sí. Perquè ningú ha donat mai ninguna raó de res, ni una explicació de res, ni el metge que va marxar a Turquia ni quan ha tornat mai s'ha preocupat d'aquests nens. I si tu li preguntes et dirà que no se'n recorda d'aquest cas i que no n'ha sentit parlar. Quan aquest metge va tornar, vosaltres vau arribar a contactar amb ell un cop va tornar? No, mai. Jo això que et dic ho sé perquè l'han entrevistat i ho sé, però ell mai ha volgut parlar amb nosaltres, ni s'ha preocupat, ni res. Però és que ningú de l'hospital, ningú, ni la telefonista, ni ningú. Jo, perdó, ara intentarem... No crec que ho resolguem després de 33 anys, però evidentment a mi em costa. O sigui, és sorprenent, increïble, que en un cas tan suament garrafal com aquest, que desapareixen 2 germans d'una habitació d'un hospital, ningú en aquell hospital sàpiga on són i és com que s'esfuma el cas i desapareix i ningú s'interessa per això. Ningú es va interessar ni llavors, ni ara, ni mai. Quan vas a preguntar, mai. No vull dir res, passo d'això tot, no sé què, vull dir, no sé si això ajuda, això que estem fent avui ajuda a que algú pensi, amb la meva mare per lo menys, com es té de sentir ella, que ja té 80 anys. Imagina't, sí. Per lo menys dir alguna cosa, és que l'únic que volem saber és on estan i si estan vius, estan morts, estan bé o què. És tan fàcil com això. Itziar Iriondo, bona nit. Buenas noches. La Itziar és advocada de la família Orrit, a banda d'altres casos, és criminòloga i ha seguit molt atentament aquest cas i ara en parlarem i ens acompanya també la Gemma Liñán. Hola, Gemma. Hola, bona nit. Companya periodista, col·laboradora sovint també del FACS i també intentarà, doncs, a base de preguntes, intentar esbrinar, que ella que fa tribunals, a més, i a vegades no, amb el tema policial ens pot explicar si aquestes coses a vegades són més sovint, malauradament, passen més sovint del que podem imaginar. Aquest cas, ara mateix, està arxivat. Está prescrito. Prescrit. Exacto. Com pot prescriure un cas que no s'ha resolt? Pues eso mismo es lo que nos preguntamos, ¿no? ¿Cómo es posible un caso de desaparición que llegue a prescribir, ¿no? Sí es verdad que en esa época estaba vigente el Código Penal del 73 y se determinó por parte de Isidro un rapto, un delito de rapto, y por parte de Dolores una inducción al abandono del hogar.
Pero claro, todo esto está basado en valoraciones subjetivas por parte del juez, porque realmente no se sabe lo que ha ocurrido, ¿no? Tampoco hay pruebas que puedan demostrar, pruebas sólidas que puedan demostrar esos dos delitos, ¿no? Y aún así no se han encontrado esos dos menores. Por lo tanto, prescribir un delito sin encontrar a esas personas, tanto vivas como fallecidas, és el que nos llama l'atenció, no? Esa prescripció. I abandonament de lugar, abandonament de la llar, diguéssim, el jutge considera que la Dolors, entenc, va marxar voluntàriament, però durant tot aquest temps llavors no s'intenta posar-se en contacte ningú amb la Dolors? On considera el jutge que ha anat a parar la Dolors si voluntàriament ha marxat? No se la busca? No, Perquè era una menor, a més, entenc que aquesta menor se l'ha de poder buscar. Una altra cosa és quan ets major d'edat. La inducción al abandono del hogar es como si a ella la hubieran obligado a abandonar el hogar, no de manera voluntaria. Sí es verdad que de manera voluntaria se pensó en un principio, ¿no? Que ellos se habían ido, que era algo voluntario, lo cual está descartado, obviamente. ¿Por qué s'ha descartat, això? Bueno, pues por las características de Dolores, de su personalidad, no cabía, ¿no? Ese tipo de desaparición y menos con un niño de 5 años, ¿no? Entonces, eso está descartado. Por lo tanto, lo que cabe es una desaparición involuntaria y forzosa. Además, así está determinado desde que se inició el procedimiento, se determinó que existían indicios criminales. Por lo tanto, estamos hablando de una desaparición forzosa, que eso es lo que nos llama la atención, ¿no? Que determinada esa etiología, ¿no? de desaparición, que aún así se prescriba, ¿no? Cuando no han aparecido esas personas. Y una investigación de una desaparición, independientemente de que fuera en el año 88, que bueno, sí es verdad que en esa época las desapariciones se iban de otra manera, pero bueno, ahora estamos en el año en el que estamos, y bueno, pues han aparecido nuevas pruebas y eso puede ayudar, ¿no? A reactivar, por lo menos a nivel de investigación, ¿no? A nivel judicial está complicado, sí es verdad que está complicado, que bueno, pues vamos a intentar y vamos a luchar todo lo posible para poder levantar esa prescripción o por lo menos contar con el apoyo, ¿no? A nivel judicial, pero por lo menos de investigación. Explicava fa un moment la Mari Carme que va anar tot tard la investigació perquè ha de passar unes hores fins que es consideri que s'ha de començar a buscar aquesta persona. Això avui dia ja no passa, entenc, no? Quan hi ha la desaparició d'algú, automàticament tu pots denunciar-ho. Claro, efectivamente. I en aquella època, amb el Codi Penal d'aquella època, quants dies o hores havien de passar perquè comencés... 48 horas, 48 horas, claro. Eso es un problema que hemos tenido hasta hace relativamente poco con el tema de las desapariciones. Gemma, endavant. Sí, no, hi ha molts interrogants sobre la taula. Malauradament, casos de desaparicions sense resoldre sabem que n'hi ha i que n'hi ha hagut de sempre, i el que hi ha al darrere d'aquestes desaparicions o d'aquests casos és el que explica justament aquest silenci al llarg dels anys i que mai s'arribi a saber. Hi ha casos sobradament coneguts i molt mediàtics, com per exemple el de la Madeleine McCann, que van passant els anys i que no se sap què se'n va fer d'aquella nena, ni si els pares van ser els culpables, si no van ser-ho, si està viva, si està morta, i malauradament hi ha desaparicions sense resoldre. Avui en dia, també és veritat que quan van passar els fets, i crec que és important moltes vegades el ressò mediàtic perquè ha ajudat a posar llum en algunes línies d'investigació. En aquell moment hi havia 2 canals de televisió al país. Vull dir, hi havia poca cosa per poder fer soroll, tot i que sí que m'explicàveu que el cas va sortir en el programa del Paco Lobatón, de Televisió Espanyola, en aquell moment, però que tampoc es van poder trobar pistes, que d'alguna cosa servia aquell programa, que era justament de trobar aquestes pistes que poguessin ajudar a la policia. A mi el que em sobta o el que preocupa és que moltes vegades no se sap què s'estava investigant concretament, o què és el que estava investigant la policia i quina era la línia d'investigació policial que s'estava seguint i quines hipòtesis s'estaven valorant. I en molts casos això, o el que distreu la policia en algun moment, és clau en aquelles primeres hores, dies i setmanes de la investigació. Si a més aquí tenim 3 cossos policials
amb cadascú competències diferents i les proves no es tenia la cura de les proves com actualment, o la tècnica no estava tan avançada com actualment, doncs tot és més costós. I sobre la prescripció, ja ho sabem, això també s'ha explicat molt, en casos també recents, noves proves poden forçar a una nova obertura del cas. Però no n'hi ha prou amb obrir només el cas a nivell judicial, cal tornar a investigar. Llavors, clar, com s'investiga, qui investiga, la família també va estar amb un investigador privat, fins a quin punt és bo, no és bo, tenir detectius... És que hi ha moltes preguntes. Ara anirem amb... Totes aquestes preguntes que planteja la Gemma, que em semblen molt interessants, els hi traslladarem després a l'Iciar, però abans, Mari Carme, i l'Iciar també deia, han aparegut noves proves. Un testimoni. Sí. Que, a més, tu l'has conegut. Sí. Has parlat amb ell i l'has conegut. He parlat amb ell i l'he conegut i ell m'ha dit el que ell va veure i jo me'l crec. El saludem? Sí. Hola, Antonio, bona nit. Bona nit. Antonio, tu aquella nit també eres a l'hospital. Bona nit. Hola, Antonio, em sents? Tu aquella nit estaves a l'Hospital Sant Joan de Déu de Manresa ingressat també, no? No, estava el meu germà. Estava el teu germà. Quants anys tenies tu el 4 de setembre del 1988? 13 anys. 13 anys. Antonio, em demanen els companys de so si pots baixar el volum de la tele perquè es dobla el so, hi ha una mica de delay. Ens sentiràs pel telèfon. Sí? Ho hem baixat? Sí. Perfecte, gràcies, Antonio. Tu estaves, per tant, acompanyant el teu germà, que estava ingressat, he entès, no? Sí, y antiguamente, cuando pasaba por el hospital, por los pasillos, al final de las habitaciones había una sala para fumar, que se podía abrir las ventanas en Manresa, en el hospital de San Juan de Dios. Se podía abrir las ventanas y podía fumar y eso, y charlar, porque había mucha gente, y estaba su madre, su hermana, bueno. ¿Y tú aquella nit qué vas a hacer? Y hacer? el crío estaba jugando por ahí, y eso era por la mañana, y eso fue por la noche. Tu aquella nit, que és quan va desaparèixer l'Isidre i va desaparèixer la Dolors, tu aquella nit on eres i què feies? Pues estaba aburrido y me fui a fumar a la sala y vi que lloraba el crío y lloraba mucho y un llanto y bueno, me asomé y el médico le dijo a la niña que se sentara en una silla de ruedas que trajo el médico y luego le coge a tu hermano en brazos. Y luego la cogió y yo estaba así, le escuchaba llorar, venga ya, y yo ya había estado por la mañana con la familia. Digo, ¿me va a pasar algo? No sé. Y me asomé y lo vi de todo. Y dejó la gafa a la chica ahí y cogió y le dijo que se sentara y cogió a su hermano y lo llevó y pasó por el lado mío. Es que pasó por el lado mío. Era una persona només, Antonio? Y le vi, sí, un médico, era un médico. Un metge. Sí, un médico sí, lo tengo, lo conozco. I què va passar llavors? No, lo he conocido por los ojos. Pels ulls? I- Què vols dir que l'has sí. conegut pels ulls? Por cuanto me envió una foto de joven de la tele, porque me llamó Telecinco, me llamó a la primera, bueno. Y pasó por el lado mío, pues sí, se me pegó una mirada. Bueno, yo seguí atrás porque el niño lloraba y antiguamente no había ni sala para preguntar, ni enfermera, ni nada. No había nadie. M'interessa això que dius, Antonio. Un moment, o sigui, en aquell moment en què tu sents que l'Isidre plora i que el metge aquest al qual et No, refereixes... decía mi madre, Sí. que venga mi madre, y la niña decía eso, y el niño venga a llorar, pues yo le seguí detrás. I no hi havia ningú? No hi havia ningú al passadís de l'hospital? Nadie, solo estaba ese médico. Y fue hasta el último del pasillo y como no había sala, como ahora que han cambiado todo el hospital, tiraron para el callejón que donde estaban los médicos y solo hay un ascensor que antiguamente que solo bajaba y subía. Pues bajó y yo como llevaba el niño yo seguí detrás y yo fui a un sótano y cuando fui por allí que estaba antiguamente ponía los cadáveres de abajo con sábanas verdes y bueno yo pasé por la sala y había de eso como las piscinas
Bueno, cuando entro es una piscina de goma gorda. Y me asomé así y vi un médico que estaba tapado de verde y estaba haciendo una tosia a uno, no sé. No era joven, no sé. Y el médico que fue para allí con la silla de ruedas, cogió al niño y le metió una inyección y dejó de llorar. Y lo metió en una camilla y lo tapó. Y a la niña le hizo lo mismo, le metió una inyección y lo tapó. Pero estaba esperando otro médico, pero la acostó y la tapó otra vez. A la niña. ¿Y qué va a pasar? Y el hombre que estaba enfrente, que estaba haciendo una tosia a alguien, no sé, y me vino y dice, coger al niño, cógelo. Y yo cogí, me fui rápido para el ascensor y como subía me fui para arriba y ya. I ja no vas saber ya res no íbamos al més. hospital del miedo, no se lo explica a mi padre que ha muerto y no se lo he explicado aún. O sigui, tu això, Antonio, no ho vas explicar mai a ningú? A ningú, ni a mi madre, ahora se está enterando. Bueno, y tampoco. I per què ho expliques ara, això, Antonio? Porque tengo un recomello que no puedo. Yo lo he visto por la tele y es que no puedo. Es que no dormiría tranquilo. Bueno, tengo críos también. I Ciar, què et sembla? Sí, endavant, digues. Sí, vols parlar amb ell? Vale. No, pero ya le digo que como no habían cámaras ni es antiguamente, por eso hacen lo que querían. Antonio, mira, ens acompanya la Iciar, que és l'advocada criminòloga que porta el cas de la família, que crec que vol Sí, por la mañana lo vi, lo vi parlar amb andando. tu. No sé si ens sent. Buenas noches, Antonio. Buenas noches. Buenas noches. Mira, ¿recuerdas más o menos a qué hora fue cuando pasó eso? Hace 30 y pico años, no me acuerdo. Pero fue después de... Después, no lo sé, no se lo puedo decir porque Pero- estaba cuidando a mi hermano por la noche y es que no me acuerdo. Pero más o menos, ¿sabes si fue después de cenar o fue ya de madrugada? No, ahí no había nadie, no había ni un alma ahí. No, solo estaba ese médico. Porque antiguamente había una sala, tú sabes lo que hay ahora para los despachos, ahora cuando entras en un hospital, que te sirve alguien, arriba una planta, otra planta. Ahora, antiguamente no había nada, ni cámaras, nada. Vale. Te cogí la esquina y a lo mejor te llevan para abajo y... Y otra pregunta, Antonio, ¿el ascensor recuerdas si era un Solo ascensor? subía y bajaba. Pero era Pero han cambiado, habitual, ahora se han dado deprisa, se han rápidamente cambiado los ascensores. pero era un ascensor que se solía coger habitualmente o era... No, era de los médicos. Era de que los que tienen privados, porque ahora tienen llave, pero antiguamente no. Antiguamente pegaban un botón, subía y bajaba. Vale, perfecto. Sí. Estoy vivo de milagro porque me siguió detrás mío. Si no llega hasta el ascensor abierto, porque si no toco un médico no sube para arriba. Si no hubiera muerto igual como los niños. Antonio, et deia com és que no... Et deia fa una estona com és que no ho havies explicat fins ara. Tu dius que ara fa poc en un programa de televisió en vam parlar i llavors vas trucar i per primer cop després la Mari Carme va poder contactar amb tu i avui has volgut explicar-ho al fax també. Sí. T'agraeixo que hagis volgut entrar en directe. Pues gracias, Gràcies, Antonio. Y buena nit. Bona nit. Buena nit y gracias, y a cuidarse. Mari Carme, tu l'has conegut amb ell en persona? Sí, Això ja t'ho havia explicat. sí, Tu te'l creus, l'Antonio? sí, me'l crec. Per què? Perquè pots inventar-te moltes coses, però no té per què saber que llavors hi havia una piscina a baix. Jo sí que ho sabia perquè amb el temps he vist que, bueno, investigant també coses... Això ho heu pogut comprovar després, Sí, hi havia no? una piscina a baix que era perquè era un antic hospital de tuberculosos, hi havia on els hi feien els banys d'aigua, igual que després els hi feien els banys de sol a fora. No tenia per què saber que hi havia la piscina, però ell diu que els altres cossos que hi havia allà estaven tapats amb un llençol verd i els meus germans els van tapar amb un llençol blanc. Penso que per inventar-te un detall així, no sé quin sentit té que uns estiguin amb un verd i uns altres amb un blanc. No sé si és perquè eren menors d'edat o si era per senyalitzar d'alguna manera que eren els que es havia d'endur algú, però me'l crec perquè el vaig mirar als ulls quan m'ho va parlar i perquè trobo que són detalls que no et pots inventar. Iciar, aquest testimoni pot servir per reobrir el cas? Este testimonio es importante. Lo primero, habría que valorar la credibilidad del mismo.
¿de acuerdo? Eso sí, eso es lo primordial, ¿no? Incluso, bueno, pues también conocer un poco más quién es esta persona y hacer ciertas comprobaciones. Pero desde luego que es un testimonio muy importante que en caso positivo se debería unir con las otras declaraciones de las empleadas, ¿no? Es decir, hacer una vinculación de declaraciones. ¿Por qué? Porque hay ciertos, por parte de las declaraciones, de las manifestaciones de las empleadas, hay ciertas contradicciones y también hay ciertos datos en común, que uniéndolo con este testigo se podría hacer una reconstrucción de los hechos importante. ¿De acuerdo? Que eso podría dar lugar al esclarecimiento de los hechos, ¿no? Que es lo más importante, pero lo primero de todo es valorar la credibilidad de este testimonio. Entonces, para eso necesitaríamos ese apoyo judicial o bien a nivel de investigación, ¿no? A través de los Mossos, que pudieran pues bueno, pues tomarle declaración e investigar un poco más a esta persona y valorar ese testimonio, ¿no? Desde luego que es una prueba bastante importante y habría que hacer uso de ella en la medida de lo posible y estrujarla todo lo que se pueda, ¿no? Después de 33 años que aparezca este testimonio, puede ser verdad o puede ser que no sea verdad, pero hay que comprobarlo y hay que analizar y valorar ese testimonio, ¿no? Que puede ser muy importante para esclarecer lo ocurrido, ¿no? Gemma, tu quan l'has escoltat, li dones credibilitat a aquest testimoni? Jo no ho sé, no? El que és important és no aferrar-se a res, perquè pot passar de tot. A mi el que puc entendre, que ara al veure que hagi ressorgit el cas, se li hagi despertat el record i hagi decidit fer-ho públic, però costa menys trucar a la policia que trucar a un programa de televisió. Llavors, si tu realment creus que, ja sé, també pot costar, però també es pot trucar a la policia, em sobta. Per què dius que no, tu, Iciar? Bueno, porque por eso digo que también hay que conocer a esta persona, depende. Val. O sea, depende... Són molts factors i jo crec que els Mossos, o qui li toqui, en aquest cas, ha de saber, s'ha de valorar la importància del testimoni, s'ha de valorar a la persona i s'ha de veure si realment això pot aportar més claretat en una nova investigació, perquè crec que s'ha de fer una nova investigació. No sé si l'advocada està d'acord amb mi que un cop valorat aquest testimoni i els altres testimonis que hi ha, que jo crec que aquest testimoni és important que pogués descriure el metge, més enllà dels ulls, que dic que sé qui és per com em va mirar, que el pogués descriure per fer aquest retrat robot i per poder investigar. No sé si és millor començar la investigació de zero amb el que ara es pugui aportar i creuar les dades amb proves que ja hi ha, que seguir les línies inicials que, pel que estic veient, ara mateix van cap a l'hospital. Com a... Sí, però podria haver una altra hipòtesi de... Exacto. Podria haver-ne més? Claro, aquí hay dos líneas de investigación. Una es el hospital, obviamente, porque es el último lugar donde están los menores, simplemente por eso. Y en otro lado, la familia paterna. ¿Vale? Eso no lo olvidemos. Pero pueden ser dos líneas que puedan estar unidas a la vez también. Quiero decir, que se puedan unir, ¿no? Entonces, retomar la investigación, sí, habría que retomar la investigación, pero teniendo en cuenta las declaraciones que ya se han tomado, porque son importantes esas declaraciones por parte de los empleados, principalmente del hospital, insisto. Hay que hacer esa vinculación de declaraciones, las cuales hay ciertas contradicciones, hay ciertos datos que llaman la atención. Hay un silencio, un hermetismo importante también. Hay datos en común, que por eso quería preguntarle al testigo el tema de la hora, porque hay datos en común que con ese testimonio, si él podría ajustar un poquito más la hora, serviría también para hacer esa reconstrucción de los hechos. Entonces, sí, iniciar la investigación, però teniendo en cuenta ya las pruebas que existen anteriormente. Mari Carme, quan ha parlat de la família paterna m'has dit, vull dir una cosa. Sí. Digues. Jo, per mi, no té ningú sentit que jo m'arrisqui, sigui família o no, que m'arrisqui a agafar uns nens, me'ls emporto de l'hospital, ja que està la nena me l'emporto, perquè estic desitjant tenir un nen, fill, que no l'he tingut, no? I no té ningú sentit que m'arrisqui a fer això, que tingui prou diners per marxar i viure on sigui, perquè sé que aquests nens no els buscarà ningú, i em quedi a viure aquí, i aquests nens estiguin en una família, ara a Portugal, ara a França, ara a Luxemburgo, ho trobo una tonteria. Jo, si m'emportés uns nens perquè els vull tenir amb mi, i tingués prou diners per anar a viure i començar de nou en un altre lloc, m'hauria anat amb aquests nens. O sigui que
si s'ho han portat un familiar per tenir-lo ell, no té cap sentit que l'hagin anat deixant amb familiars i després s'han de posar d'acord els altres si volen anar tenint... Perquè creieu que estan vius, vull dir, perquè no s'han trobat els cossos, això no... No s'han trobat els cossos. Creieu que estan vius. Jo sempre he cregut que estan vius, però sé que hi ha el 50-50. Clar. Fins que no se sàpiga el què. Si és veritat el que diu aquest noi, O un viu pot ser una altra i cosa, l'altre però... no, pot ser també. Bueno, és que a través dels anys també hi ha altres germans que s'han mort, vull dir, poden haver mort d'alguna altra cosa, Sí. però sàpiga el què. Algú té d'haver vist amb aquests dos nens alguna vegada. Iciar Iriondo, gràcies per haver estat aquesta Muchas nit al gracias. FACS A vosotros. i voler venir a explicar-nos el cas. Gràcies. T'agraeixo molt, Mari Carme, que hagis volgut venir a explicar-nos-ho. Fes una abraçada a la mare, que Li faré de part vostra, us estarà veient demà, doncs, si perquè ens ara està ja veient està. li fem des d'aquí també. I jo puc dir que us agraeixo també molt que hagueu volgut tractar el tema, perquè a vegades ja heu tractat també els dels desapareguts i que aneu ficant també una mica el foc com aquí, perquè és que de veritat I que tant. el meu cas perquè és així, no? Però és que n'hi ha molts. I tant, n'hi ha molts, és veritat. Quan heu decidit tractar i amb respecte i tot com ho heu fet, jo ho agraeixo de tot cor, de veritat. Seguirem parlant-ne i tant de bo puguem fer-ho perquè s'obre la investigació, s'obre el cas i us haguem de tornar a convidar perquè ens ho expliqueu. Us Com a agraeixo mínim que molt. l'escoltin. Gràcies, Mari Carme, gràcies, Iciar. Gràcies. Gemma, et